Bona nit a tothom i gràcies per haver vingut. El regidor, senyor Mòdol, s'ha excusat perquè l'han avisat en una reunió urgent a la Casa Gran. Presidirà el senyor Blas Novalón. El primer tema de l'ordre del dia és l'informe de l'Associació de Veïns de les Tres Torres. Preguem al president, senyor Lluís Tosell. Vine cap aquí i fes-ho des d'aquí. Si vols, seu aquí. Bona tarda. Res, només explicar els 4 o 5 punts que en l'últim trimestre l'Associació de Veïns ha treballat. En primer lloc hem fet, bueno, com sabeu, o si no ho sabeu doncs us ho explico, l'Associació de Veïns va fer una junta el passat estiu i es va escollir una nova junta directiva, que en aquest cas presideixo jo i amb diversos membres de la junta aquí entre el públic. I hem posat en marxa el que és el programa que considerem que havíem d'impulsar per millorar el barri. A poc a poc anem treballant alguns punts, us explico més o menys el que hem fet en aquests primers mesos. En primer lloc, hem fet bastanta pressió per explicar les problemàtiques que des de l'associació hem detectat del barri. Hem fet una campanya de difusió en mitjans de comunicació que s'ha pogut visualitzar amb articles a La Vanguardia, al Periódico de Catalunya, a BTV, que estan aquí, explicant les principals problemàtiques que ens trobem en el que és el barri amb menys inversió municipal de tota Barcelona. En paral·lel hem iniciat o hem continuat una negociació amb el districte per intentar millorar doncs, aquesta situació de l'espai públic del nostre barri que està infradotat i així com els equipaments. Vam presentar abans de l'estiu els 10 punts que consideràvem claus per millorar el nostre barri i jo crec que em sembla que més endavant el senyor Blas Navalón doncs, explicarà els acords als quals hem arribat, que des de l'associació considerem un bon inici de partida, tenint en compte que mai s'havia fet res en aquest barri a nivell d'inversió i per tant, com ell us explicarà, doncs, hi ha una sèrie d'acords que hem arribat que valorem positivament. Faltarà encara molt per fer perquè hem de recuperar molt de temps perdut i parlo de dècades. Un altre aspecte que també hem reactivat és l'estudi dels espais verds del nostre barri, que es va fer en l'anterior mandat i que quedava pendent de posar en pràctica les recomanacions d'aquell estudi que es va fer de totes les zones verdes. És un punt que també hem treballat amb el districte i que properament esperem que es pugui començar a visualitzar. I més a nivell intern doncs, hem posat en marxa ja una campanya de comunicació a la pròpia associació perquè l'objectiu és aconseguir més associats que ens ajudin a ser més forts, a tenir més capacitat d'influència, a poder fer més coses pel barri i a millorar en les properes setmanes. Tots els veïns de les Tres Torres rebran un díptic informatiu sobre el que és l'associació i com associar-se i com posar-se en contacte amb nosaltres perquè tots els veïns tinguin un interlocutor vàlid davant de l'administració. I m'he deixat una cosa que també hem gestionat en els últims mesos, que és la, podríem dir-li, polèmica pel carril bici del carrer Ganduxer. Aquí doncs, hem intermediat per molts veïns que ens ho han demanat, també per l'AMPA del Col·legi Teresianes de Ganduxer, i aquí sí que vam tenir doncs, reunions també amb el districte per exposar el nostre punt de vista com a associació i ja vam informar que no estàvem d'acord en aquest cas amb aquest carril bici, que consideràvem que hi havia llocs millors on establir-lo. Vam donar alternatives, finalment sí que era una decisió presa no tant des del districte sinó des de la plaça de Sant Jaume i per tant en aquest punt no hem pogut fer gaire més. El carril bici serà una realitat a finals d'any i bueno, com a mínim sí que ens hem manifestat tant en els mitjans com davant els veïns en contra d'aquest projecte, però el nostre poder de convicció arriba fins on arriba. En principi és aquesta la feina que hem fet aquests últims mesos i bueno, repartir-vos que hi ha un contacte amb nosaltres, que qui el vulgui utilitzar és info@lestrestorres.com, qualsevol cosa estarem encantats d'atendre-us. Gràcies.
El segon punt de l'ordre del dia és la proposta de les inversions fins a la resta de mandat al nostre barri. Per informar-vos, té la paraula el senyor Blas Navalón, conseller del districte. Bona tarda a tothom. Gràcies per venir al Consell de Barri de Tres Torres. Primer, agrair la intervenció del Lluís. Penso que l'associació ha reprès un bon camí, una associació que feia el que podia, però que estava minvada i amb l'entrada del Lluís i de la seva nova junta directiva. També això ajuda a que comenci a despegar una altra vegada l'associació de veïns i amb una cosa molt important, que és en companyia dels antics membres de l'associació de veïns que estan donant suport a l'associació, a la nova associació, perquè comença l'embrancida, que sabeu que a vegades per nosaltres o per mi com a representant polític això pot ser incòmode, però que penso que és important que hi hagi una entitat i una associació forta a tots els barris, perquè si no, vosaltres sou els que teniu que controlar-nos, no? de que fem inversions i de donar-vos suport en el que podem. En aquesta línia, seguint aquesta potenciació de l'associació, que quan vaig arribar em vaig proposar també com a objectiu, juntament amb el tècnic de barri, el Gavi, us explico, faig una petita introducció de la situació que teníem al barri quan arribo com a conseller, i és que aquest barri, el barri de Tres Torres, és el que tenia inversió més limitada o més petita exclusivament de manteniment en quant a tota la legislatura, si mirem en perspectiva de tot el districte. Això fa que una de les coses, evidentment, de la reivindicació de l'associació és que es torni a invertir al barri i que es facin despeses importants, sobretot de coses que creuen vitals. Per mi, una de les prioritats, a part de 10 punts que es va passar a l'associació, que avui que sabeu, fa uns mesos, 10 punts i 10 temes que eren importants pel barri, vàrem posar com a prioritat un que era segurament el de més importància pel barri. I era un que sortia recurrentment a tots els consells des que jo estic i que això suposava una inversió important des del districte i que en aquell moment no havia res planificat. Després de fer aquest esforç i conjuntament a l'associació de veïns per buscar una mica donar també satisfacció a les reivindicacions vostres com veïns, des del districte, en aquest any hem planificat una sèrie d'obres que va respecte a el que seria el soterrament de línies i arranjament de voreres, val? Que era una de les coses recurrents que sortia a tots els consells i que creien que era prioritari. Per què? Perquè al fi i a la cap, a l'espai públic, no? És el que dona dignitat als barris. Si el tenim deteriorat, si les voreres estan antigues, si els pals segueixen sent aquells de fusta, no? Les instal·lacions de telefònica segueixen estant per l'aire, sempre que hi havia una petita incidència, el primer que cau sempre és o l'afectació del telèfon o l'afectació d'internet ara mateix. Llavors, aquí l'objectiu era fer una inversió, que, com us dic, ha sigut rescatar diners d'altres jocs, i fer una inversió real, partint sempre de que el concepte polític té que ser que els barris, el manteniment es té que seguir sempre, però també té que haver-hi unes inversions emblemàtiques, unes inversions de quantia, perquè si no els barris es van tornant antics. Encara que ja sabeu que a Sarrià tenim la lacra aquesta de que som el barri amb el PIB més elevat de la ciutat, no? Això ens comparen amb la ciutat amb rics i això fa que tinguem una dotació més minsa que altres districtes. Llavors, l'objectiu del que us presento jo aquí avui ha sigut el treball d'aquest any que he fet des de conseller, partint sempre de que no hi havia res d'inversió planificat al barri, excepte l'obra que es va fer al sostre del mercat, que no era una inversió directa de districte, sinó que era de ciutat, com tots ben sabeu, és una cosa transparent, que sí que al fi i a la cap reverteixen al districte, però que era aportació de ciutat de Barcelona. Us vaig llegir una mica la previsió que hem fet i que ha sigut també consensuada juntament a l'associació de veïns i que també s'inclou finalment una petició que ens van fer d'un carrer en particular i que en un principi s'assumeix fora del pressupost que havien dit anteriorment a la reunió que varen tenir. Val, penso que això... No figura aquí, sí, la llista? Sí. Ara us ensenyo. Havia una petició concreta del carrer Gòsol, perquè a més havia vingut una veïna a demanar que havia una situació una mica compromesa amb cablejats i finalment l'hem pogut incloure també i serà en pressupost a part. Us en recordeu que a la reunió prèvia us deia, serà complicat perquè clar, el pressupost estava, però bueno, hem pogut també rescatar-ho.
Això és la inversió prevista per aquest mandat, per el que queda mandat, un any i mig. La majoria de les obres ja tenen data, vull dir, de començament. Llavors, res, us les llegeixo, les teniu aquí, no sé si les veureu molt bé, però us la canto, us he fet un petit mapa perquè veieu l'impacte que té i després, evidentment, el PowerPoint quedarà penjat. Ah, sí? Es poden tancar? Està mirant l'Isabel. Sí? Veieu? Ara el que no veig sóc jo. Espereu. Bueno, us canto una mica l'obra i l'import final, que penso que és important, i una petita mapificació que us he ficat perquè veieu també el volum que representa pel que seria el barri. Començarem amb l'arranjament del carrer Rosari, la zona muntanya, entre Via Augusta i Doctor Rous. L'arranjament del carrer Rosari, també zona muntanya entre Doctor Rous i Nena Casas. Penseu que tot això va de cantonada a cantonada perquè les actuacions aniran sent primer un tram de carrer, després un altre, estan desglossades. Aquesta documentació la tindreu penjada també a la web del districte i la passarem a l'associació perquè la tingui a mà i això serà accessible i transparent. Canto una mica ràpid. Arranjament del carrer Bargós entre Doctor Roig i Calatrava. Arranjament del Doctor Rosari amb ambdós costats entre Calatrava i Escoles Pies. Arranjament de Rosari, les dues bandes, entre Nena Casas i Castellnou. Arranjament del carrer Milanesat amb dos costats entre el carrer Doctor Roig i Escoles Pies. Arranjament del carrer Boigas entre passeig Sant Joan Bosco i passeig Aguilaz. Doctor Carulla entre Anglí i Doctor Roig. Doctor Carulla entre Doctor Roig a Calatrava. Doctor Carulla entre Calatrava a Escoles Pies. Doctor Carulla entre Escoles Pies a Ganduxer. Pau Alcover entre Doctor Roig a Calatrava, muntanya. Pau Alcover, Calatrava, Escoles Pies, també muntanya. El carrer Gòsol entre Bargós a Rosari. Arranjament del carrer Calatrava, zona Llobregat, entre carrer Milanesat i Via Augusta. Arranjament del carrer Calatrava, Llobregat entre Bargós i Milanesat. Arranjament del carrer Calatrava, cantó Llobregat, entre Pau Alcover i Doctor Carulla. Arranjament del carrer Calatrava, entre carrer Rosales i Pau Alcover. Arranjament del carrer Àngel Guimarà, cantó Llobregat, entre Rosari i Alt de Gironella. Arranjament del carrer Guimarà, la zona de Bassós, entre carrer Rosari i Alt Gironella. Arranjament del carrer Àngel Guimarà, Llobregat, entre Alt de Gironella i Tres Torres. Arranjament d'Àngel Guimarà, Bassós, entre Alt de Gironella i Tres Torres, la vorera Bassós. Arranjament del carrer Àngel Guimarà, en dos costats, entre Tres Torres i Josep Agulló. Val? Els imports els teniu al costat del que costarà i ho he llegit, com us deia, per seccions, perquè operativament s'anirà fent per seccions, perquè si no, imagineu-vos si comencessin tres o quatre carrers així, podien bloquejar el barri. Llavors les actuacions estan desglossades amb el valor, l'import del pressupost que té l'obra i la quantia final pujarà a 2.177.000 euros aproximadament. Es podries concretar una mica en què consistiran aquests arranjaments? Aquests arranjaments, la majoria serà fer voreres noves, i en alguns, només en pocs, soterrar les línies. Estem parlant de treure quasi una tercera part, jo no diria, diria aproximadament un 40% dels postes que pugui haver-hi al barri. Aquí tenim una dificultat. L'Ajuntament el que fa és fer totes les instal·lacions, si aprofitem fent voreres noves d'on creiem que estan fetes malbé, també, vull dir, s'arranyen, i el que fem és preparar tota la instal·lació perquè soterri línies. Després tenim el problema que costa molt, com sabeu que ha sortit en algun plenari inclús, el tema de soterrament de les línies de Telefònica, perquè és Telefònica la que té que venir. Des de districte estem pressionant molt a Telefònica i sembla ser que ara comencen a entrar en el tema de passar la línia, perquè a molts llocs tenim feta la instal·lació perquè hi soterrin i és el que més costa, que vinguin les tècnics a soterrar. Però per nosaltres, fixeu-vos que és una inversió important i que pensem com seguir les vostres reivindicacions, que era prioritari. L'import final, com us deia, serà de 2.100.000 i l'impacte mapificat serà que en aquest any i mig que queda aproximadament de mandat es faria tot aquest traçat de voreres noves, acondicionament de voreres on estan mal fetes, que és com un 80% de les voreres es faran noves. Per això, si veieu les quanties, són trams petits, però veureu que tenen una quantia de 100.000 euros, 80.000, 90.000, perquè es fan totes les voreres noves, a part de soterrar. Això en quant al projecte...
Isabel, podem encendre els llums, us sembla? També seguint una mica la reivindicació veïnal i amb els 10 punts que es van passar també des de l'Associació de Veïns i amb una realitat que és innegable, que tenim pocs equipaments al barri, us en recordeu que hi havia un petit dilema de que teníem un terreny que s'havia edificat, que va haver-hi problemes a la construcció, que es va tenir que enderrocar i que Ciutat el volia destinar en un principi a la Guàrdia Urbana. Val? Pues després de diversos mesos també tractant el tema, s'ha decidit destinar equipament pel barri. Val? És el famós solar del carrer Dalmases, que tots sabeu, Dalmases 63. Això des de Ciutat volien que fos més un equipament de ciutat, però al final ho hem pogut recuperar pel barri. Aquí el que sí que us anuncio, i això ho he anat parlant també a l'Associació de Veïns i ha anat sortint inclús a la premsa, no? Que és un tema recurrent, en breu, al llarg d'aquests 3 mesos, decidirem juntament també a l'Associació de Veïns com fem, si fem un sistema de participació, veurem també els equipaments que manquen al barri i una mica el que farem és que si l'Associació de Veïns també sigui partícip d'aquesta decisió per veure què posem. Sí que des del districte sabem les mancances que n'hi ha, perquè hi ha un estudi d'equipaments, i això també ho hem parlat a l'Associació de Veïns, però l'equipament ha de ser consensuat també en districte i serà un equipament de barri. Estem parlant d'una escola bressol, un casal de gent gran, tindrem que parlar de diverses coses, però que sí que vull que sabeu també, perquè s'està dient que ja està decidit, no n'hi ha encara res decidit, perquè penso que això és un tema que hem de decidir una mica entre tots. Si és un equipament de barri, ens ho hem de creure i ha de ser pel barri. Llavors, aquí tenim una partida important de diners també per fer el projecte del que vulguem, i deixar-ho encardinat pel proper mandat, perquè evidentment no es podrà fer aquest mandat, però sí que podrem deixar lligat amb els veïns, amb vosaltres, el tema de quin equipament voleu i tenir possiblement el projecte escrit. Val? O sigui, això no es faria en aquest mandat, però sí que deixaríem escrit i la decisió ja presa amb vosaltres conjuntament per deixar-ho en cua perquè entri la propera legislatura. Estem parlant de que el cost de fer l'estudi d'això, el procés participatiu i tot, tenim un remanent de diners també, que no estaven, que han sortit que serà aproximadament de 600.000 euros per fer tot l'estudi bàsic i executiu per deixar-lo preparat per entrar. Val? Això també és una quantia elevada i important. Penso que això és una notícia bona pel barri perquè era una de les coses que sempre ens havíeu dit, no? que no havia equipaments i penso que l'esforç també des del districte per no? adquirir el local pel districte i tenir aquest remanent de diners per prendre-s'ho en sèrio, deixar-ho encardinar perquè el proper polític que vingui, sigui qui sigui, no? estigui lligat amb vosaltres i consensuat, penso que és també molt, molt important. I finalment una altra cosa que també comencem a tirar cap endavant, que s'havia quedat com molt, jo us dic que jo, és el projecte d'urbanització del carrer Bargós entre la Via Augusta i la plaça Artós. Val? Això és un projecte que, jo la informació que tinc i compartida amb vosaltres, és un projecte que està parat des de fa molt, que s'havia començat fa molts anys, però que no s'havia tirat cap endavant. I aquí l'important, com sempre, i penso que és el més important en quant a gestió dels barris i de districte, és tenir els diners, perquè si no es podia dir, escolteu, comencem, però si no n'hi ha diners, ni Dalmases ni això tiraria. No? És que s'ha decidit destinar una partida d'uns 3 milions d'euros per fer el projecte d'urbanització i deixar-ho preparat també pel proper mandat perquè tiri cap endavant. Vale? O sigui que és una quantia important perquè és una inversió important, n'hi ha que fer un estudi també maco, penso que quan es fan aquest tipus de carrers que són importants als barris, té que ser també molt treballat i també molt consensuat en els veïns i les entitats, i l'important és que estiguin els diners per tirar el projecte. La intenció és consensuar amb vosaltres també aquest projecte per deixar-lo pendent, però ja amb una massa de diners preparada per tirar-lo cap endavant, perquè després no es quedi un altre projecte a la caixa. Penso que tot això, aquestes 3 coses que us presento avui, evidentment no són noves, perquè són reivindicacions històriques i reivindicacions de fa temps, no sé si serà de fa 10 anys, no sé perquè no tinc aquesta visió, però sí que penso que la inversió en el barri estava parada i aquesta era la realitat. No? L'esforç nostre aquest any ha sigut buscar diners i, evidentment, aquests diners que reverteixin sempre a seguir les reivindicacions dels veïns. Si no,
si no es dona la circumstància que a vegades volem fer coses, gastem milions d'euros en coses que després no tenen efecte realment en els veïns, no? Que són per projectes concrets. Penso que això és un exemple de coses que dignificaran molt el barri, que són projectes comunitaris, aquí no n'hi ha res per una cosa concreta, sinó que són un munt de coses que us afectarà a tots. Perquè el que diuen, la millora de l'espai públic, sempre penso que els llocs on passem tots, no? Les entrades i sortides als barris, les zones comunitàries són les que ens donen qualitat de vida. Després cadascun a la seva casa té la seva casa al seu nivell econòmic, no? Però sí que és important que els espais públics estiguin dignes. Llavors, fixeu-vos que aquí hi ha una inversió important de districte i que es materialitzaria en tot això a lo llarg d'aquest any i mig. Les obres les veureu vosaltres i podeu anar controlant. La majoria dels arranjaments ja tenen data d'inici, també vull que ho sabeu, que no us penseu que us presenteu un projecte i ja està. Tenen data d'inici i possiblement es realitzin al llarg d'aquest mandat. Estem parlant fins al maig de 2019. Penseu que passem d'una situació de pressupost exclusivament per manteniment, a un pressupost aproximadament de quasi 5 milions d'euros d'inversió, sí, en un any i mig, o sigui, no serà immediat, però sí que serà en aquest mandat. I deixem coses i projectes ja ficats en dotacions econòmiques per tirar-los cap endavant. Penso que és important, que és una aposta pel barri, estem sempre amb... el barri està descuidat, val? Pues penso que la línia segueix això. La idea nostra com a govern és que tots els barris tinguin unes inversions mínimes i uns projectes una mica emblemàtics. Jo penso que per vosaltres el tema del local, no? De l'edifici del carrer d'Almases, una vegada el projecte ja l'haveu fet vostre, és el vostre projecte important que tindreu els propers 4 o 5 anys. Penseu que un local de la dimensió del carrer d'Almases, si volem fer el que vulguem, ja us dic que deixo molt clar que no n'hi ha cap cosa encara escrita ni acordada, i això l'Associació de Veïns pot fer de notari d'això. Penso que serà un projecte molt important pel barri i que teniu que fer-ho vostre, i la inversió per fer aquest edifici serà important, no serà d'un milió d'euros, vull dir que serà important, però sí que deixarem tot gest i amb les inversions una mica encardinades perquè feu el projecte vostre i el projecte es porti en realitat. No? Vosaltres sereu els grans d'això. Això com a part important. Després també n'hi ha petites coses lligades al barri, que serà, per exemple, segur que el pla de mobilitat està a punt de sortir, a lo llarg d'aquests mesos. La intenció era presentar les decisions finals i l'anàlisi final del pla de mobilitat a aquest Consell, però no ha donat temps, segurament serà el proper. I aniran coses també lligades amb el pla de mobilitat, baixada de motos de vorera a baix, la pacificació famosa del mercat, això ho tindrem que parlar, i sortiran mesures i tindrem que consensuar-les amb vosaltres. Vull dir que hi haurà inversió, ja no serà tan important com aquesta, però que seran ja no només coses de manteniment, sinó que serà d'actualització del barri. No? Estem parlant de si el carrer Carrancà té que ser peatonal o no, això està debat dins del pla de mobilitat. Als voltants del mercat, el tractament, inclús canviar alguna direcció d'algun carrer. Vull dir, són coses que ara no parlarem, perquè això en el moment que surti el pla de mobilitat ho parlarem a fons, però que n'hi ha més inversions que aniran caient al barri de coses ja de districte, de global de districte, no només de Tres Torres. Penso que no en deixo res, Lluís, em sembla que el que havíem parlat no m'he despistat de res. Jo voldria dir que des que hi ha el senyor Blas Navalón, d'aquí de regidor de les Tres Torres, s'ha ocupat bastant dels nostres problemes, o sigui que és una impressió que tenim des de l'Associació de Veïns que t'has ocupat de nosaltres, i això és important que ho diguem aquí davant. El tercer punt de l'ordre del dia és pregs i preguntes. Molt bé, si volen fer alguna pregunta també d'això, alguna sí. Especificació també ho podeu preguntar. Prego que siguin concises i breus, perquè així el diàleg anirà més fluid. Moltes gràcies. A mi m'ha cridat molt l'atenció en tot el tema de les propostes d'inversions. Clar que jo tampoc no he anat a les darreres comissions que fèiem de la Junta de Seguiment, però sí que hi havia un carrer que és precisament el que vic jo, que recordo que l'havíem tractat moltes vegades perquè és un carrer que genera molt flux de persones, tant que van a la clínica Corachán com de l'escola de Sant Joan Bosco, que és el carrer Maria Auxiliadora.
Aquest carrer l'hem tractat moltes vegades, jo he plantejat el tema, que és un carrer que té unes voreres que pràcticament no arriben ni a mig metro i que després té una calçada supergran. Aleshores, vull dir, la banda dreta, la banda muntanya, amb els plataners que hi ha i amb aquests que són tan grans, hi ha llocs que no passa ni un cotxet de crios petits. Jo ho he plantejat moltes vegades aquest tema perquè clar, la gent que va als Salesians i la gent de l'altra banda que ve de Coratxan, doncs moltes vegades inclús generen problemes de mobilitat perquè hi ha llocs que es fa recuperació allà. No? M'ha estranyat que no sé per què, quin ha estat el criteri de que siguin aquestes les actuacions que al final s'ha decidit que s'havien de fer. Però jo aquesta l'havia reivindicat moltes vegades, clar que no hi he estat a les darreres comissions i llavors no he pogut acabar de remarcar el tema. Però jo crec que era fonamental aquest carrer. Per altre lloc, vull dir, és una sortida que va a Sant Joan Bosco des de Castellnou. És superample, vull dir, podríem fer unes voreres, treure-les totes i fer-les quasi bé d'un metro i simplement deixar un pas per poder circular els cotxes, perquè és que ara hi ha molta calçada, molt arsen i unes voreres molt petites. Llavors em crida l'atenció que no s'hagi incorporat en aquest tema, aquest carrer. Gràcies. El criteri ha sigut merament tècnic, vull dir, això no ho hem decidit nosaltres, l'únic que sí que havíem inclòs el carrer Gòsol perquè era una especificació que ens va demanar l'associació i per un problema puntual que va anar al tècnic i ho va detectar i ens va dir que sí. El criteri ha sigut tècnic, ha sigut de manteniment de voreres i dels pals que estaven en pitjors condicions al barri. Penseu que tots no els podrem fer de cop. Vull dir que m'agradaria dir que, escolta, podem fer per Maria Auxiliadora, però ara mateix és complicat perquè, aviam, podem parlar de l'associació de veïns, també, vull dir, no n'hi ha problema, però clar, el moure una inversió significa treure un altre carrer. O sigui, la inversió és la que tenim, podem repartir perquè és el que hem aconseguit finalment. Hem fet un esforç pel carrer Gòsol que per l'associació també era important, perquè havia una persona afectada que sembla ser que té un cablallà quasi dins una terrassa, que està a pocs metres. Els criteris han sigut, ja dic, són merament tècnics. Aquí nosaltres no diem. L'única variació que hem inclòs un llistat tècnic i a l'associació se li va presentar, mira, això és el que s'avalua, que està pitjor i que podem actuar temporalment en ordre cronològic, si ho fixeu, són carrers sencers però que anirem fent per trams, com us deia, és merament criteri tècnic. L'única variació que ha hagut ha sigut aquesta de Gòsol. Si voleu, a l'associació de veïns ho podem mirar i si creieu, però clar, sempre pensant que això, que el nivell d'inversió és el que tenim i si ara canviem un carrer afectaria alguns d'aquests. Això ho hem de tenir clar, si n'hi ha consens. Jo sempre li dic a la Sosa Veïns, si n'hi ha consens, no n'hi ha problema. Val? Per això està decidit això. Vull dir que això és el que ja està programat. Només des de l'associació, no? En primer lloc, ja ho deia el Josep Mantruit, que és agrair l'esforç que s'ha fet en els últims mesos. També constatar que jo crec que en aquest barri no ens hem de conformar ni de resignar, sinó que s'ha demostrat que en poc temps si pressionem, si dialoguem i si els veïns també es fan a la idea de que si es reclamen les coses es poden aconseguir els resultats, doncs avui és la constatació de que doncs, bueno, hi ha resultats. És veritat que amb l'inici del mandat amb el govern municipal de Barcelona en Comú era tot el contrari, no hi va haver-hi cap diàleg i ara amb els regidors del Partit Socialista en aquest cas doncs, hi ha hagut tot el contrari, molt de diàleg i aquí tenim els primers resultats. Del tema, clar, aquí sí que és veritat el que diu el senyor Navalón. Nosaltres vam estar molt al darrere de que es pogués fer aquesta inversió i se'ns va passar un plànol tècnic. Nosaltres no hem tingut accés a l'estat i la diagnosi de carrer per carrer. Els tècnics ens van passar un, el vam acceptar de bon grat, no? Mai s'havia fet una inversió així en el barri. Vam incloure un per una dona, bueno, per unes queixes, a més vam anar a veure-ho, que és el carrer Gòsol, perquè el cablejat li entrava una senyora dins del balcó, que ja és el colmo, aquell vam considerar que era molt urgent. El que, Maria Auxiliadora, estic d'acord, vull dir, hi ha aquest problema. Crec que no és un problema tant de postes telefònics, aquí estàvem parlant de postes telefònics exclusivament. A Maria Auxiliadora hi ha un problema realment de proporció del que és la vorera i el que és la calçada,
i segurament de quin trànsit ha d'entrar i quin no. Jo crec que Maria Auxiliadora d'Ora és un carrer que podem situar a finals d'any en el tema del pla de mobilitat, perquè ja sí que hi haurà moltes propostes i aquí sí que podríem incloure-ho. Però està clar que, deia el senyor Navalón, és un terç més o menys de tot el que s'ha de fer. Bueno, és un primer pas. A partir d'aquí, jo crec que també amb el diàleg de tots els veïns amb l'associació també podrem saber més la realitat, perquè no podem estar tots els carrers, vull dir, a totes bandes, no? però sí que prenem nota i jo crec que és un tema més de mobilitat que no de postes telefònics. Però prenem nota igualment. Ho mirem, eh? Mirem. Isabel, havia aquí esta senyora. Sí, hola, bona tarda. Aviam, no, jo visc al carrer Dalmases, cantonada Calatrava, al costat de lo que és l'actual residència Sarco Habitat, eh? Llavors és una cantonada on hi ha moltíssims vehicles de càrrega i descàrrega, vale? per l'activitat de la residència. I aleshores jo ja fa uns mesos vaig fer una petició de suggerència a la web de l'Ajuntament demanant que si havia previst o que posessin zones de càrrega i descàrrega, perquè en tot el barri, pràcticament, excepte el que és la zona del mercat, no hi ha zones de càrrega i descàrrega en cap cantonada. I clar, hi ha punts com aquest on t'ha vist jo que realment és molt necessari. O sigui, ahir mateix va haver-hi durant 10-15 minuts que hi havia doncs, com 5 furgonetes i camions amb aquell xamfrà, no? Que llavors el típic camió que està ficat davant de l'entrada del qual, de la finca, llavors el cotxe que vol entrar no pot, bueno, es va liar ja un moment, però és que això és continu. I a més, de fet, avui en dia tots som conscients de que amb la compra per internet i amb el repartiment de supermercats, cada cop hi ha més serveis de repartiment. O sigui, el món va cap a aquest... O sigui, no és una cosa que dius, bueno, això és puntual o ja canviarà i serà, anirà menys, no, al contrari. Crec que tots estem d'acord en que això anirà més. Amb la qual crec que això s'ha de plantejar doncs, com altres zones a Barcelona, l'Eixample, on hi ha xamfrans que estan destinats a carrer i descàrrega, doncs seria bo que també es comencessin a plantejar doncs, que el barri, que a més és un barri que té xamfrans, i a més hi ha moltes zones de moto que la veritat no sembla que no tampoc hi ha ni hi ha tantes motos aparcades al carrer que necessitin tantes zones a la majoria de xamfrans. I després que bueno, abans parlàveu de que volíeu treure les motos de sobre de les voreres i tal, bueno, potser no sé si és el problema més gran tampoc que les motos estiguin a sobre o no, perquè tampoc hi ha, la majoria de carrers del barri no estan tan transitats com per necessitar tant més espai del que ja entén ja suficient pels vianants. Però bueno, això seria un altre tema, no? Però vull dir que el tema del carrer d'Escarrega sí que crec que s'hauria de plantejar de forma urgent perquè les necessitats socials i bueno, actuals van cap a aquesta necessitat. D'acord? Molt bé. Des del pla de mobilitat del barri, tot això s'està estudiant. No obstant, jo prenc nota, perquè és una qüestió molt tècnica, vull dir, si és la residència segurament és la que ocasiona, però des de mobilitat ens diuen que el paradigma també aquest de la nova manera de repartir, de la nova manera de comprar, es té que també estudiar. Inclús es parla que hi ha zones només de càrrega i descàrrega, de vehicles inclús que no vagin a motor, que reparteixin mercaderies a barris, amb unes zones de concentració que tenen un nom especial, ara no recordo, perquè és un nom molt tècnic, però que qualsevol persona, qualsevol empresa que volgués repartir en un barri té que passar per una zona i entrar un vehicle especial per no contaminar. Vull dir que el paradigma de la mobilitat, juntament amb això, sortirà molt en el pla de mobilitat. El pla de mobilitat parlarà de coses així. No estan prenent nota també, perquè si és una cosa que es pot avançar, això és qüestió tècnica, nosaltres ja he vist que el Gavi i la Imma, el tècnic i la directora, estaven prenent nota, i és qüestió també que vagi Guàrdia Urbana perquè denoti també què passa això i portar l'estudi a mobilitat. I si és precís fer zona de càrrega i descàrrega, això és relativament fàcil, si es detecta. Jo crec que podries deixar les teves dades, sí. Els hi dones amb ells, sí. Per si hi ha alguna solució que t'ho pugui dir. Sí, mira, ho focalitzem. Això ho focalitzarem, vull dir que és... Jo estic al carrer Pau Alcover, entre Ganduixer
i escoles pies. I hem demanat repetidament, fins i tot per escrit, presentant aquests documents tan ben dissenyats del Consell de Barri de les Tres Torres, ho hem deixat per escrit dues vegades almenys, i no hi ha manera de que ens atenguin a la sol·licitud de la tala de l'arbrat, de la correcta tala de l'arbrat. Jo estic en aquesta zona que li comento, i els arbres són més alts que els mateixos edificis. I això provoca quin problema? Doncs a l'hivern, que seria molt més agradable rebre una mica de sol, doncs no el rebem. I de cara a la primavera, més greu encara, un problema sanitari, perquè són plàtans, els arbres, i provoquen aquelles boles característiques, i això provoca problemes de pol·lució per les persones que tenen dificultats respiratòries. Repeteixo, això ho hem demanat diverses vegades. Ens van dir, és que això depèn de parcs i jardins. Bueno, però penso que l'associació, o directament vostès seran el camí, que per favor passin pel carrer Pau del Govern i vegin que aquests arbres no han estat correctament tallats des de fa anys, anys i panys. I això no és una tasca tan difícil, és simplement la voluntat de tenir en compte que aquest creixement és desorbitat, produeix aquests problemes i, per tant, potser ja ha arribat l'hora que es resolgui. Gràcies. Molt bé. Em diu el carrer Pau Alcover, eh? Nosaltres estem entre Ganduixer i Escoles Pies. Perfecte. Em diu una veïna aquí que passa amb altres zones del barri. Molt bé, ho mirem, no pateixi, prenem nota d'això i mirem si és així. També li tinc que dir una cosa, els criteris mediambientals ara no són aquelles tales o podes que es feien antigament, també ho tenen que saber, perquè amb això el que es feia era perjudicar l'arbre i que sortís encara més. I llavors el problema de les boletes i allò que n'hi ha a primavera, normalment es tenen més. Que sàpiga vostè que n'hi ha criteris de parcs i jardins que ara no es fan aquelles tales que acostumaven a fer, perquè per problema de la durada de l'arbre i de la vida de l'arbre, perquè si no perjudiques a l'arbre fer aquestes podes. Aquelles podes antigues que es feien, que havien vist tot, que es deixava l'arbre amb un pal i poc més, això mediambientalment ara està prohibit, prohibidíssim, perquè el que fas és fastidiar l'arbre, és contornar-lo, fotre-li una mastegada bestial. Llavors això ho tenen que saber vostès també. Jo li dic a nivell informatiu, no obstant això, passem a parcs i jardins i mirem si es pot fer o no. Però clar, les mesures mediambientals ara han canviat, no són com antigament, i això també ho hem de tenir en compte. Vull dir que això és important, també és un criteri important. Sí, però prenent nota i ho mirem, senyor. Sí, però si un arbre té, no un pal sol, és que en té 10. Ja, però jo no puc entrar, veurà vostè, jo soc conseller, no sé d'arbres, això mirarem, enviarem a parcs i jardins tècnicament, però li dic aquesta informació perquè és important que vostè ho sàpiga, que les podes aquelles antigues oblidin-se, ja no es fa a cap lloc. Passin vostès, passegin per Barcelona i veuran que l'efecte que hi hagi més pols de plataner no és perquè es podi més o menys. Quan es podaven de manera bestial també sorgien i a la primavera havia igual o més boles aquestes. Vull dir que això no és un criteri mediambiental, perquè això no ho salves, podem més o podem menys. Però que els criteris mediambientals ara són de no fer podes tan agressives com es feien abans. Tan agressives no, però que d'un so que surtin 10 o 12 pals amunt, tampoc. Ja li dic, ho mirem. No fa falta. Perfecte. Digui el que vulgui el senyor de parcs i jardins. Molt bé, perfecte. Doncs ho mirarem, Una pregunta sobre transport públic, es pot fer aquí o no és pertinent? Si la podem respondre, sí. Li respondrem, bueno, si no... El tema és que quan es va fer la nova xarxa d'autobusos, sí. En aquell moment es tenia en compte que hi hauria el metro de la línia 9 al carrer Mandri, que després, bueno, per problemes pressupostaris, el que sigui, es va deixar. I llavors em dóna la sensació de que potser no es va mirar prou l'impacte que el deixar de fer aquesta línia de metro podia tenir en la nova xarxa d'autobusos.
i concretament hi havia dos autobusos que feien el mateix recorregut, que eren el 70 i el 72. Era el mateix recorregut, l'únic que un es quedava una miqueta abans de la plaça Cerdà i l'altre continuava cap a la zona franca. El que han tret és el 72, que tenia el recorregut més llarg i a més circulava també els diumenges amb un horari més restringit, però els diumenges. I han deixat el 70, que és un autobús que a més és més curt, l'altre era d'aquests de dos, bueno, d'aquests articulats, i aquest acaba, ja dic, abans de la plaça Cerdà. Llavors aquest autobús recollia molta gent que inclús anava a escoles, per aquí dalt, i molta gent, el 72. I a més, aleshores, punta, aquest autobús 70 va ple com a sardines moltes vegades. Llavors és aquest tema que potser no costava gaire de deixar el 72 en lloc del 70. Un altre tema també era aquell famós 64 que se n'ha parlat molt, que només allargant un d'aquestes dues línies, o bé la B-13 o bé la B-11, la B-13, em sembla que serien tres parades, arribaria fins al final del passeig Joan de Borbó, que és el que feia el 64, mentre que tallant-lo al lloc on el tallen ara, bé, deixen doncs, molt penjat aquesta part. Són aquestes dues preguntes. Gràcies. Molt bé, li passarem això al conseller de Llano, que és el responsable de mobilitat, el conseller de mobilitat, perquè estudi. Jo, la veritat que d'abusos, de línies, sé que n'hi ha canvis importants, però no sé exactament com queden. Jo crec que va ser una qüestió de mirar. En el moment que van deixar de les obres, de mirar l'impacte a la xarxa que s'havia dissenyat. Doncs li passarem al conseller de Llano, i no se'n vagi quan acabi, no se'n vagi, li prenem dades perquè li contesti, i inclús si vol vostè parlar amb ell personalment podem fer una reunió perquè li expliqui això. Gràcies. Sí, molt breument. Era només per apuntar la mateixa problemàtica de la càrrega i descàrrega versus les places de motos al carrer Rafael Batlle, on hi ha les cuines dels Salesians de Sarrià, tres bars, un magatzem d'electrodomèstics i no n'hi ha cap càrrega i descàrrega i bastant, les motos no tenen ocupació, els aparcaments ni un 20% i em sembla que n'hi ha unes 50 o 60 places de motos. Llavors sí que és bastant important aquest carrer tenir una àrea de càrrega i descàrrega, només això. Sí, té raó, jo he passat algun cop i sempre hi ha molt trànsit a camions parats. Clar, és que també està la recollida dels nens a les 5 de la tarda, sí. Després el pàdel que n'hi ha per en cotxes en doble fila, n'hi ha un petit xafrà allà que no es fa servir per res. I també, bueno, ara ja no, però estaven les ambulàncies del dispensari aquest que n'hi havia, només això. Doncs això prenem nota i ho parlarem també amb mobilitat. Aviam, sí, jo suposo que això ells ja ho hauran detectat també, però si no ho filarem prim amb l'estudi de mobilitat. Volia rectificar el que ha dit aquell senyor dels arbres. Jo estic a doctor Carulla i és com horrorós. A part del que ha dit ell, li constato que hi ha milions d'àcars. Àcars que fan mal a la salut. Que jo tinc una filla que està tractada per aquesta problemàtica. Ni els arbres es reguen, ni es poden, ni es fumiguen. De part de l'Ajuntament no es fa res, absolutament, dels arbres. L'únic que fan, bastant ben fet, és recollir fulles, que per desgraciadament ens costa molts quartos tots. El recollir fulles cada dia, perquè cauen a l'hivern i com que estan malalts també cauen a l'estiu. O sigui, vull que em prenguin nota perquè és un cas greu. Encara que no ho sembli, és greu això, per la salut de tothom. Una altra cosa que volia dir, un altre punt. Algú li agradaria que em anés jo a pixar a casa seva? Pregunto. El què, perdó? Algú li agradaria que em anés jo a pixar a casa seva, a orinar? Faig aquesta pregunta perquè a mi em venen cada dia molts gossos a pixar a casa. I ja em començo a estar una mica fart. I no sé què fer. A part de pixar, també hi ha cagades.
Escolti, és que dic al carrer Doctor Carulla, cantonada Escoles Pies, no és un racó de món. I no sé què fer. Què tinc de fer? En tinc que encarar amb tothom qui vingui? Molt bé. Estem deixats de la mà de Déu. No, ni passo un guàrdia, ni vigilo ningú, res de res. Suposo que no hi ha normativa específica, però, escolti, som grandets. Jo porto, tinc 72 anys, he nascut al barri. He estat quasi tota la vida en el barri. Quan he estat fora també he tingut contacte amb el barri i ara visc aquí. I la problemàtica és exactament la mateixa. I repeteixo, tinc 72 anys. Gràcies. Molt bé. Dels arbres, prenent nota, si és així, el tècnic està prenent i li passem. El tema de gossos, li tinc que dir que per mi, jo soc infermer, el tema dels gossos és un problema com si estiguéssim a l'edat mitja. Jo no ho entenc, vull dir, a l'edat mitja la gent defecàvem i orinàvem pel carrer. El tema dels gossos ara, abans hi havia pocs i ara sembla ser que tenim una colònia de quasi, es parla de censats uns 70.000, però es parla inclús de 300.000, entre els que estan censats i no estan censats. És un problema, penso personalment que és un problema de salut pública quasi. Vull dir, ja no només és per les defecacions, que cada vegada la gent està més conscienciada i ho veus, però per al tema d'orins. És com si estiguéssim a plena edat mitja. Això és un tema d'abordatge molt complicat a totes les ciutats, no només a les ciutats de Barcelona. Clar, no podem ficar ni normativa perquè no defequin, perquè no orinin, no és exacte. L'únic que podem confiar és en el sisme de la gent, que estem en una època que el sisme és poc. No podem ficar, encara que volguéssim, perquè no tenim tants recursos, un guàrdia urbà a cada cantonada per controlar si orina o no orina un gos. Pensi vostè que si no seria molt complicat. No podem, no, és que no n'hi ha recursos d'Ajuntament. Per... Sí, està clar. És molt complicat. L'esforç que estem fent és de fer pipicans a zones on no hi havia. Per què? Perquè s'està donant inclús la situació de que tenim parcs infantils, que tenim que tancar el parc infantil perquè no entrin gossos. I no estan així, algun cop hem trobat defecacions a gos dins de la zona infantil. Vull dir, és un tema complicat. Sí, sí. La biblioteca clarà que passa contínuament. Això és un parc de pixar i agafar gossos. Aquí. Bé, sí que la problemàtica, li dic que és molt complicada l'abordament des d'Ajuntament. L'únic que podem fer és invertir més en fer zones de gossos, de pipicans restringides, perquè sí que li tinc que dir una cosa, és una realitat. Passegi vostè pel barri. N'hi ha gossos, i molts gossos. És una problemàtica abordada a salut pública que la ciutat està intentant abordar, però clar, això és invertir un munt de recursos en això. No podem fer l'eutanàsia a gossos, com vostè entén. Sí, no. Estic, gos, estic, com les criatures i com nosaltres, estic que ho facin a casa. Estic d'acord amb vostè. És un tema de salut pública, però per l'encivisme que n'hi ha. És molt complicat. L'únic que podem fer nosaltres és atossigar, depèn quina zona, si veiem que n'hi ha un ús fora de l'humà en una zona concreta, doncs enviar puntualment a Guàrdia Urbana. I a vegades el que fem és tenir també agents cívics per fer veure que el civisme també passa per recollir les caques dels gossos, les fentes dels gossos i que no orini a qualsevol lloc. Li dic que és un tema complicat de solventar com a ciutat, però no només a la nostra, sinó a la majoria de ciutats europees. Tenim molts gossos i és complicat. Sí, no, que sàpiga vostè que ha hagut zones del barri, concretament em sembla, on va ser, als Jardins de Sarrià, oi? Que van ficar agents cívics. Clar, anem ficant, quan detectem que hi ha una zona que és a ús intensiu, el que fem és desplaçar gent cívics, sobretot perquè conscienciar la gent. Però és un tema que sí, que és complicat, és un paradigma per ciutat i pels que governem també. Que sàpiga que no és que ho deixem de la mà de Déu, però clar, és molt complicat fer seguiment, perquè és que es fiquen per tots jocs, no? I ja li dic, intentem acotar, però inclús acotant és molt complicat. Però que sàpiga vostè que estem, que no és que no fem res. El que passa que és un tema de civisme molt, molt complicat que s'escapa. Jo li volia dir, jo ves que em carrego i quan vaig sortir de casa meva, estava un senyor amb el seu gos i s'estava pixant el gos a la façana. Sí, i li vaig dir, escolti, sisplau, i em va dir, bueno, què vol que faci? Això va ser la contesta d'aquest senyor. No, la propera vegada li faria una foto i aniré a l'Ajuntament. Bueno, ja veurem, ja veurem. Una pregunta. No es poden posar multes als parques?
Als parques, jo pregunto. Perquè als parques posa gossos sueltos, no. I estan sueltos. Depèn de quina zona, si estan senyalitzades i està ben senyalitzat, sí. Està senyalitzat, però, sí. Es fan campanyes, com diu la directora, la Ima Samper, fent campanyes i sancionem. Però, clar, és el que diem, no podem estar darrere, no tenim guàrdia urbana per estar a cada parc, a cada lloc d'on hi ha un gos, és molt complicat, perquè és un tema de civisme. El que fem són campanyes intensives on detectem que passa això més sovint de l'habitual. O sigui, quan detectem que n'hi ha molta presència de gossos, inclús encara que no generi aquests problemes, enviem els agents civils perquè és un problema de civisme. Encara que estiguessin darrere multant, li dic jo que seria molt complicat, perquè estem socialment, el problema de civisme és un paradigma important, és un problema important. De totes maneres, igual que persegueixen els cotxes, que deixes el cotxe un segon i ja t'han multat, doncs podríem fer una mica amb els gossos el mateix. Ja, però això és un cabell, això és un cabell. Però no, és que li estic dient que posem mitjans, no us pensin vostès que no posem mitjans ara. És complicat, tampoc, quan en un carrer aparquen en doble fila, a vegades si passa guàrdia urbana multa, però si no passa, el cotxe pot estar, i vostès ho saben, això és freqüent, en un xafrà, un cotxe parat durant mitja hora, si no passa guàrdia urbana. Si passa guàrdia urbana, clar que actuen, però no tenim guàrdia urbana tampoc per ficar cada cantonada. És igual, amb els parcs passa igual, és complicat. És complicat la gestió d'això. Molt bé, les últimes intervencions ja? Hi ha algú més? N'hi ha algú més que vulgui intervenir? Val, sí. Pues, El problema que tenemos es la nueva numerotación de la calle Anglí. Estamos a la calle Anglí número 5 y ahora nos han puesto 7 interior. Es decir, que el correo se pierde y nosotros nos llaman al timbre. Bueno, yo sé los nombres de todos los vecinos de Anglí 7, porque hay Anglí número 1, número 3, número 7. Después había el 5, pero ahora el 5 nos han puesto 7 interior, arriba de la calle Doctor Carulla. Pero me está hablando usted del número de la finca. Sí, número de la finca que nos han cambiado. Pero esto yo no tengo claro si es competencia nuestra. El número de la finca es de cada finca. Si no, toda la vida, ¿verdad? Durante 30 y pico de años estábamos Anglí número 5 y ahora el ayuntamiento ha puesto nuevos números y ahora estamos 7 interior. No, nosotros, que yo sepa, y le estoy diciendo. Sí, será el ayuntamiento. Por información. Es el ayuntamiento que ha enviado una carta al presidente, al administrador, para decirle que ahora, en lugar de Anglí 5, somos Anglí 7 interior. No tengo noticia. Hace de esto un año y pico. ¿Un año y pico? Sí. Quédese ahora y lo hablamos y quizás, me enseñe sí, esa sí. Carta. Quizás que no en el registro de la propiedad figura con el número 7. Sí. No estábamos de toda la vida 5, pero después hicieron un bloque nuevo a la esquina Doctor Carulla y Anglí y le pusieron el 7. Así que había 1, 3, 7 y después venía el 5. Ya, pero puede ser eso, problemas administrativos entre fincas, ahí el ayuntamiento no hace nada, es catastro, ¿eh? Nosotras, ay, puede ser el catastro así. Ayuntamiento no cambia, que yo sepa, fincas, ¿eh? Porque el ayuntamiento eso de Barcelona cabrío, venía, la nueva dirección. Que habría un error seguramente en algo administrativo y a lo mejor esa finca estaría, la suya, estaría con un número y a lo mejor era incorrecto y ahora lo que han hecho es ponerla en no obstante, quédese un momento y le tomamos nota. Pero es que en lugar de interior al menos podían poner Anglí 7 bis. Ya, porque el interior ya es, bueno, el correo no viene ahí, ni nada. Es lo que le digo, ayuntamiento ahí, no esto no es cuestión nada, de ayuntamiento, vale. No, es catastro y las fincas, cada finca sí, tiene, ahí sí. Ayuntamiento no cambia eso. Sí, sí. No obstante, quédese y lo miramos sí, a ver, que es, averiguamos sí. Por qué ha pasado eso. Eso sí, sí que le sí. Podemos mirar e informarle sí, sí. Exactamente de por qué motivo. Y además cambio, poner ¿eh? Interior, si es interior, que porque hay. Los datos del administrador. Que le dé los datos del administrador. Lo hablamos ahora y le pasa usted sus datos también sí. A la asociación de vecinos, incluso nos puede ayudar en eso, ¿vale? Sí, porque tenemos otra entrada por Pablo Alcover 38 y Pablo Alcover 38, que es el otro lado de la finca, todavía ya no está abierta. A ver cuándo se abrirá. Usted nos da los datos del administrador y nosotros nos pondremos en contacto con él, que es el que dice que ha recibido la carta, y así lo podremos mirar de solucionarlo más rápido. Vale, ¿eh? Vale. Muchas gracias, señora. Vale.
La meva pregunta és molt concreta. Digue'm. Jo fa 60 anys que estic al carrer Rosario, número 1, bueno, número 3, vamos, és ara, i no sospirem per tenir una mica de pas per poder anar a Sant Juan Bosco. Perquè ja tindríem, els de Sant Juan Bosco podrien agafar el tren de Sarrià i nosaltres podríem agafar molts autobusos, que els tres, hi ha molta cosa per anar, i per supermercats i coses que voldríem tenir-los també. I no tenim aquesta comunicació, perquè podem passar ara, com una gran cosa, que els hi vaig dir, dic, vostè pot passar sempre pel pàdel dels salesians. Enteneu què vull dir jo? Sí, sí. O sigui, al carrer Rafael Valle, comunicar amb Sant Juan Bosco. Només vull demanar això jo. Això pensi vostè que si són finques privades nosaltres ahí no podem fer res, eh? No podem... Pensi vostè que si és una finca privada nosaltres no podem... És que finca privada és un carrer, que és el carrer Rafael Valle, no, va parar, no. Es pot obrir. No, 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 una finca privada és una finca privada, és sagrat. Imagini's que jo vull fer un carrer, l'Ajuntament vol fer un carrer al seu edifici. Imagini's, n'hi ha que expropiar, que la llei ens donés la raó, que volguéssim vendre, això no és... Però també hi ha els salesians, que són molt grans. Ja, però pot passar per allà també. Entendrà vostè, nosaltres aquí no ens podem ficar, eh? Jo entenc el que diu, ara. M'enteneu? Sí, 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 però són finques privades, que ho podria dir-ho, dic, mira, jo provaré i vaig, El problema és que és una finca privada i jo no sé si hi ha salesians... La finca privada, quina és la finca privada? Els salesians. Els salesians. Els salesians, tens una iglesia molt tapada, Sancho. Sí, però... Eh? És difícil, això. Estem parlant de finques privades, això és molt complicat, ja li dic. Però gràcies per dir-ho, eh? Bueno, parlarem. Hi ha algú més que vulgui fer un prec o alguna pregunta? Doncs, si no hi ha res més, donaríem per acabat el Consell de Barri. Agraïm-nos una vegada més a tothom que hagi obtingut la gentilesa. Totes les persones que hagin tingut d'una queixa, que deixin les dades i se'ls pugui comunicar algun resultat. Moltes gràcies. Gràcies a tots per assistir, eh?